El director de l'Oficina Anticorrupció, Jaume Far, ja té equip. El BOIP d'avui publica la relació de llocs de feina per a aquest organisme. Són funcionaris de carrera, tal com s'estableix el reglament. El gerent actual de l'Ajuntament de Calvià, Cristóbal Milà, serà el cap d'àrea ètica i pública, i una auditora de la Sindicatura de Comptes serà la responsable del Departament d'Investigació i Inspecció. Dins d'aquest procediment han quedat cobertes 6 places. Inclou també els responsables de l'equip de recerca, de defensa jurídica i de personal, i ha quedat deserta la d'anàlisi d'informació. Prendran possessió del càrrec quan hagin passat 5 dies hàbils d'ençà d'aquesta publicació.